Gràcies per estar aquí, per haver-me convidat i aquest matí quan estava plovent jo deia, ostres, molta gent potser s'ho repensa a l'hora de venir, però em sembla que heu de fitxar o alguna cosa així, o sigui que heu de venir, per nassos. Avui parlaré principalment de comunicació de videojocs i de periodisme, que per vosaltres això és, bueno, molt bé, no? Nosaltres volem fer videojocs, no volem parlar de videojocs, no volem fer periodisme, sí, llegim videojocs, us considerem a tots una mica així, així. Doncs parlarem de periodisme, i crec que des del món del periodisme intentaré donar-vos exemples de coses que us puguin ajudar. A vosaltres que fareu videojocs, creareu videojocs. I començarem doncs parlant una mica de periodisme. Aquí veieu una fotografia d'una redacció antiga. M'agradava aquesta foto, la vaig posar aquí, perquè reflecteix una mica el món del periodisme i perquè penso que el periodisme és molt necessari en totes les societats, però a més en tots els àmbits, per temes socials, per temes econòmics, per temes polítics, però també en videojocs. La cosa que us vull intentar defensar avui durant aquesta hora i mitja que estaré parlant és que, d'acord, vosaltres fareu els videojocs i la part principal és la vostra creativitat a l'hora de fer els videojocs. Però el periodisme també té una part d'importància en això, és un actor dintre de la indústria i, clar, el que diguin els periodistes influeix en al final en com som els videojocs. Jo penso, vull pensar que la premsa de videojocs pot ajudar a que els videojocs siguin millors. Alguna cosa bona fem i és intentar doncs, que els jocs que fareu vosaltres doncs podem ajudar, poder posar el nostre granet de sorra en el món dels videojocs. Per què? Perquè a tots els mitjans parlen del Grand Theft Auto, parlen del Candy Crush, parlen... Sí, sí, s'han venut molts Grand Theft Auto, s'han venut molts Candy Crush, tothom està jugant. Però què passa amb els jocs petits? Algú ha de parlar, algú els ha de posar sobre el mapa. Llavors, això una mica és feina del periodista, en gran part. Això és una mica el que intentaré parlar. No penseu que avui dia el periodisme és com això, perquè s'assembla més amb això. Això és una fotografia del Mobile World Congress, que és aquest congrés de videojocs, no, de telefonia mòbil, que es fa a Barcelona i que és molt famós, i és la sala de premsa. Sempre que vaig a Mobile World Congress, cada any, encara que no hagi de fer res, m'agrada anar aquí un moment, perquè per un moment a l'any estic com amb la gent que fa el mateix que jo i penso, bueno, pues aquí estem tots, no? Estem aquí reunits i ens donem suport. El periodisme avui dia no és aquella imatge que veieu abans, és això. És gent que pot fer vídeos, pot fer podcast, notícies... Si una cosa, a l'E3, per exemple, a la Fira de Videojocs de Los Angeles, que segur que coneixeu, clar, aquí, a l'E3, la conferència de Sony, seguiu tot això de l'E3 i les conferències? Sí? La conferència de Sony és aquí és a les 6 de la matinada, doncs a les 6 de la matinada s'està fent la cobertura. No passa res, és un dia super especial. Jo m'ho miro com si fos el millor dia de l'any. Més encara. Llavors, aquesta imatge reflecteix una mica això, no? Com nosaltres no és tan sols jugar a videojocs, no estem en una mena d'oficina i som uns afortunats que ens envien videojocs i abans que ningú i els provem, que guai és la meva feina, no? Doncs sí, és guai, no dic que no, però també treballem. Com ha dit la Gina abans, he tingut la sort de dedicar-me a la comunicació de videojocs, però amb una característica especial, que és, per una banda, parlar pel públic generalista, que ara us explicaré una mica com va això, i per una altra, a l'especialitzat, al fan dels videojocs. I això ha fet doncs, que personalment hagi hagut de defensar un joc doncs, per un superpúblic superampli quan a vegades no tenen ni idea de videojocs. Un exemple. El coneixeu, aquest? L'heu jugat? Què us sembla? Així, així? No? Bueno. El Destiny, com sabeu, ha sigut un joc recent que tothom ha comentat, tothom ha parlat, però ha sigut molt bèstia el que ha passat amb aquest videojoc. A tot arreu ha parlat, o sigui, que parlem a Eurogamer, vale, és normal, a Playstation, a 3D Juegos, que parlin als youtubers, que parlin a Twitter, que parli tothom, és normal, és superfamós i està bé, és un joc bo, mola, però que parlin al Basté. Algú de vosaltres ha escoltat la ràdio encara? Sí, el Jordi Basté? Em va com venir, vine a parlar del Destiny. I jo, vale, i com és que em crides perquè parli del Destiny i no em crides perquè parli d'un altre joc? Què va passar aquí? Doncs va haver una estratègia de comunicació brutal. O sigui, quan vosaltres feu videojocs, quan estigueu treballant en el món del videojoc, no tindreu aquests
mitjans que té Activision per treu el joc i tothom parla. Però bueno, volia començar amb aquest exemple per comentar-vos que intentaré donar molts exemples. Perquè no digueu, oh, és un periodista, no, a mi ni em va ni em ve. No, intentaré buscar exemples que us puguin ajudar. I mireu, això del Destiny. A la portada del País, aquí va sortir l'obra cultural més costosa de la història. 380 milions d'euros, l'obra cultural més cara que s'ha fet mai. Ni cap pel·lícula, ni cap llibre. És brutal la campanya que vam fer amb aquest videojoc i vull demostrar-vos això. Intentarem parlar de com a vegades una bona estratègia de comunicació aplicada al món del videojoc pot ajudar doncs, a sortir tot arreu i per tant que el teu joc es vengui. Però abans comencem i parlem dels públics. Com us he dit abans, jo em dedico a parlar tant pel públic generalista, que és tothom. El públic generalista és tothom. Aquesta imatge potser és una mica antiga, vaig a actualitzar una mica. Quasi preferia l'altra, eh? Però sí, aquestes imatges de famílies jugant a videojocs són fatals. El que més temps he estat jo perdent és per fer aquest PowerPoint ha sigut buscant aquesta fotografia. Perquè si haguéssiu vist les altres, les cares eren tan falses que dius, mare meva, això no és un joc. Vull dir, bueno, increïble, no? Aquesta és la millor que he trobat. Públic generalista. Són gent que no juga a videojocs. Són gent que no consulta pàgines de videojocs ni mitjans. Però estan sentint la ràdio en aquell moment, estan veient la tele, mirant una web d'un diari i has de parlar-les de videojocs. Llavors, com ho fas? Generalment has d'aconseguir fer-ho de forma atractiva perquè ells puguin interessar-se per aquest tema que desconeixen, però en aquest cas el que fem molt els periodistes de videojocs quan és el públic generalista és la part de divulgació. Intentem divulgar. Com segurament sabreu, sobre el vostre futur ofici hi ha un munt d'estereotips brutals. Que si els jocs són violents, que si els jocs generen addicció, que si tinc un cosí que juga al World of Warcraft i ostres, que els jocs l'han tornat diferent, és una persona completament diferent. Això passa, és veritat, pot passar. Però nosaltres ens hem de dedicar una mica a defensar una mica el mitjà. En aquest sentit, crec que hauríeu d'estar una mica agraïts, entre cometes, als periodistes que es dediquen una mica a anar pels mitjans de comunicació defensant el que, si són bons periodistes, perquè també us diré una cosa, que a vegades aquesta mala premsa es fa des del periodisme, com sabeu. O sigui, des dels propis mitjans diuen coses falses dels videojocs. Doncs els bons periodistes han d'intentar doncs, sortir a la defensa del que és veritat, no? Per exemple, davant d'una sèrie d'articles que deien que els videojocs eren el dimoni, jo vaig dir, no, no pot ser això. I vaig agafar i vaig entrevistar doncs, gent del món de l'educació, gent del món de la salut, gent de... per demostrar doncs, que no són el dimoni, que són una cosa molt bona i que ens hi dedicarem i tenen molts beneficis, no? Doncs a vegades amb aquesta gent has de fer això, divulgar més que comunicar. Després, l'altre públic, parlem de l'altre públic. A l'especialitzat. Aquí teniu un grup d'aficionades del Pokémon sentint l'últim podcast, no, potser no, no? Com seria? Com creieu que és el públic de videojocs? Algú més així? Sí? Segur? Creieu que són així els fans dels videojocs? Això pot ser una imatge que teníem fa temps. Abans, potser fa 10 anys, anaves enrere en el temps i et pensaves que la gent de videojocs eren doncs aquests, no? Big Bang Theory, tots aquí flipant amb la nova versió de World of Warcraft, Warlords of Draenor. Però el tema és que jo no penso que siguin així. Ja el públic dels videojocs ha crescut. Ja no és únicament aquest prototipus de noi en la vintena, de 20 anys, que juga a videojocs i està tancat a la seva habitació. No, jo crec que és una cosa més... Bueno, aquests també són... Aquests tenen tela també, s'ha de dir. Però més variada, no? Una mica no tan friki, que és aquesta paraula que s'utilitza tant. I que és per... No, és un públic que ha crescut, és un públic amb molts interessos, potser una persona que li agrada els videojocs li mola el cinema, li mola la literatura, li molen els esports, no és necessàriament Big Bang Theory, no és el Sheldon encantat amb el Halo, no. Llavors, quan parles amb el públic especialitzat, que sou vosaltres, tots vosaltres sou públic especialitzat, no? Vull dir, us considereu fans dels videojocs, aneu a webs de videojocs, consulteu coses, no? Espero. I si no, no passa res. Tindreu el vostre propi criteri. Però el tema és, per parlar amb aquesta gent has d'anar més a fons, has d'anar més al detall, has de parlar de mecàniques,
has de parlar d'arguments, has de parlar doncs, de moltes coses molt més precises i molt més profundes. És un altre interès, és un altre... Volen conèixer el llenguatge dels videojocs, volen aprofundir les reviews, les ressenyes dels videojocs, que és un tema que parlarem després sobre com funcionen los anàlisis de videojocs. Són gent interessada, i a diferència doncs, de l'anterior grup, que l'anterior grup pot ser qualsevol, un taxista, pot ser un catedràtic en tecnologia, aquí tota la gent que és fan dels videojocs. I aquí doncs parles cap a ells directament. Si us sembla... Ah sí, abans volia ensenyar-vos això. Aquesta és una web que es diu Gamasutra, la coneixeu aquesta web? És super de referència, segur que heu parlat. Va publicar aquest article recentment amb el... Tinc constància de que la Gina ja us ho ha explicat, això del Gamergate. Heu parlat una mica? Una mica cansat del tema, no ja? Bueno, ràpidament, aquest article de Leigh Alexander ens comenta una cosa que és molt interessant, que és que la figura del videojoc, el gamer, això que diuen els gamers, això ha desaparegut una mica. Avui dia pot ser qualsevol persona. El fan dels videojocs ja no és el Sheldon de Big Bang Theory. Ho és, continua sent, fantàstic, un fan, superfan, però és molta més gent. Potser és una persona que estava interessada, potser té 40 o 50 anys, i de cop i volta li interessen els videojocs. Ha jugat al Papers, Please, li ha semblat increïble i vol conèixer més detalladament què és el tema dels videojocs. És un article molt interessant perquè ens parla sobre com s'ha acabat aquest públic de jugadors especialitzats molt, molt concret. Vale. Això que teniu aquí, continuem amb les meves imatges de l'any de la Pico, és una reunió d'un diari, editors, una newsroom, i ells estan fent una cosa que és clau en el món del periodisme, que és editorialitzar. Editorialitzar, per mi, és la principal tasca que existeix en el món del periodisme. Què és? El periodista és un intermediari entre els creadors de videojocs, en el cas dels videojocs, i l'usuari final. Però clar, avui dia ja sabeu que hi ha tants videojocs que és impossible parlar de tots. Llavors, el que han de fer els periodistes de videojocs és triar quins són els temes més interessants, és la seva feina, és la bona feina periodística, tenir un criteri i seleccionar doncs, quins temes ens interessa més parlar. Això és una imatge una mica antiga. Això és una sèrie de televisió que es diu Newsroom, no sé si algú d'aquí l'ha vist. Aquesta no és del vostre ram i no l'heu vista, eh? Bueno, és de periodistes. Això és més com seria en l'actualitat. Estan fent una reunió per decidir quins temes sortiran el dia següent. Per què us parlo d'això? Em direu, novament, som creadors de videojocs, Albert, no ens dediquem a fer diaris ni a omplir webs. Això, bueno, doncs que parlo de videojocs està fantàstic. Jo crec que us interessa molt, perquè quan feu videojocs us interessa que el videojoc surti en els mitjans. Si no, clar, fareu un joc fantàstic, segurament serà la bomba, però si no el veu ningú es quedarà allà, i és una pena. I hi ha tècniques per intentar, tècniques, consells, trucs, per intentar, doncs, aparèixer. Hi ha una cosa que intenta tothom, les companyies totes, grans, petites, qualsevol tipus de companyia, que és intentar aparèixer en els mitjans. El que fan les empreses grans, Ubisoft, Electronic Arts, Activision, Nintendo, PlayStation, Microsoft, és coneixen això, coneixen que l'espai és limitat, i el que intenten és controlar aquest espai. Llavors, necessito 5 voluntaris per fer un experiment. Vale, tu... Veniu. Que vulgui que vingui i ja està, és igual. Perquè ara, per un dia, haureu de fer de periodistes. Ho posaré aquí, ho explico a tothom. Perquè tothom ho vegi. Vale, que guai, això és com un consell de redacció. Amb els mitjans de comunicació, així ho podeu veure tota la classe, quan tens una pàgina web, per exemple, tens la portada, imagineu-vos que demà us heu d'encarregar de fer la portada de Medistation, 3D Juegos, aquestes webs de videojocs, i heu de decidir quins temes seleccioneu perquè apareguin, no? Això us ho ensenyo, és la pàgina web, per entendre'ns, això és la notícia més destacada, això són dues notícies més petitones, però també són importants, i això són dues peces que no es veuran tant. Veieu que hi ha una prioritat, aquesta és la important,
Aquí hi ha dos temes que també estan interessants, i aquí aquests dos. Jo us demano que us he posat aquí 5 articles, un anàlisi de les majors de la Wii U, que surt aquest divendres, i que per cert, ja s'he publicat l'anàlisi ja, si no estan online posat, no sé què estan fent, però bueno. L'anàlisi del Randall's Monday, que és una aventura gràfica que potser coneixeu, dos nois d'Alacant, independent. Una entrevista al Phil Spencer, que és el cap de Xbox, que ens parla sobre el futur d'Xbox. Un vídeo dels bugs més graciosos de Assassin's Creed. I un article sobre les millors ofertes d'Steam per als Black Friday que comença. Ara us dono a cadascú un paper. I en un minut, tampoc estigueu aquí dues hores, intenteu fer de periodistes i omplir això. On posaríeu cada notícia? Sí, sí, on com vulgueu. I ja, quan ho acabeu, ho comentarem. Tampoc estic aquí 25 dies pensant, penseu quin és el criteri que establiu, a què li doneu més importància? A un videojoc de Nintendo que tothom es comprarà perquè és superfamós i té molta publicitat, o a un joc independent, Randall's Monday, que l'han fet dos nois a Alacant, que és molt guai, a les Smash Bros. L'han fet 100 persones contra un joc que l'han fet dos, quin és més important? L'entrevista, la xurradeta dels bugs de l'Assassin's Creed, que ostres, que divertit, tal. Això, ara veurem una mica quin és el... Exacte. Quan tu editorialitzes, tu ho has dit ara mateix, com et dius? Víctor, com diu el Víctor, ara mateix el que estan fent ells és marcar la línia editorial, pensar quin és el seu públic. Per exemple, si hi ha una web doncs, que la llegeixen doncs, un públic determinat, doncs posarà aquest article, no? Ara veurem, és això, tenir en compte quin és el teu públic i establir prioritats. Sí, tant. Si et donen aquestes 5 opcions, i per exemple, tu veus la de 5 opcions, no? I sí. Dius, bueno, la gent que potser no és tan important parlar, la pots fins i tot omets de canviar-la per una altra? O t'has de quedar amb aquella opció, com per ficar-la obligatòriament? Depèn de com de que siguis tu el que mana aquí mitjà i puguis fer aquesta decisió. Depèn, però imagina't que només pots centrar-te en aquestes 5. Perquè imagina't que són les notícies del dia, només has fet 5 i has ordenat les. Doncs aquesta seria la idea i ara veurem quina mena de mitjans. Tu ja has acabat? Però en aquest sentit pots recorrir a aquell que pren la decisió? Què vols dir? Si es pot canviar... Clar, si podries recorrir al teu jefe com per canviar aquesta... Sí. A veure, els mitjans de comunicació, tu vas al cap del... el director de redacció li dius, ostres, aquest tema realment per moltes visites que dongui no interessa fer-lo. Saps? Pots canviar-ho, sí. A veure, donem-nos tots i veurem. Falta un. Anem comentant ja, si us sembla. Ah, vale, guai. Doncs, si voleu asseure-vos, ja comentem. Vale, un de vosaltres m'ha triat, en primera notícia, el Super Smash Bros. La review de l'Smash Bros. Un altre m'ha triat, en primera notícia, l'entrevista a Phil Spencer. Un altre Smash Bros, guanya Smash Bros de moment, com a gran notícia del dia. L'entrevista a Phil Spencer empata i guanya Smash Bros finalment. Sou Nintendos aquí. Sabeu ara mateix de que aquí heu vist. Heu triat que la notícia més destacada d'avui sigui la review de les Smash Bros. Però m'agradaria preguntar-vos als que heu participat i heu triat les Smash Bros, per què heu triat aquesta notícia? Qui hi ha, sí. Jo triat perquè dintre de les notícies, diguem que aquesta és la que sortiran d'aquí més a prop i a més és la més general, la que tocarà més persones. En canvi, per exemple, l'entrevista al cap de Xbox One, potser no tot el públic que segueix la meva revista sabrà qui és i potser no li interessarà tant com estic de portada. Però, per exemple, no penses que podries haver donat... Tothom parla a Nintendo sempre, no? Tenen molta... Tothom ho coneix, no? Podries haver destacat el Randall's Monday. Podries haver de... Però, clar, és... Jo intento agafar el públic més obert, si és possible. El Randall's Monday potser no tothom ho coneix. Potser no és tan important parlar-ne com podria ser Nintendo. Perquè tu vols guanyar diners a tope, no? Amb la revista? Bueno, està bé, és lícit. Vull dir, tots al final hem de fer això. Més coses. Ai, que guai, aquest m'ha posat els noms i no és de relacionar. Gràcies, que hi hagi sigut. Ostres, hi ha alguna persona que ha posat com a notes poc destacades les ofertes d'Steam i els bugs. Qui ha sigut?
Vale. Són les notícies més cridaneres, les que portaran més visites. Però, o sigui, aquestes xorrades et portaran molts visitants. Per què? Però són xorrades. Són xorrades? Són xorrades? Tant de bo tots els caps de premsa dels mitjans de comunicació pensessin com tu. Sí, per començar, els bugs de la CIU ja els he vist tots. I quan estic, les pots trobar. Ja, però, ostres, està bé, està bé. M'agrada això de són xorrades. Què més, què més? Després, una persona ha posat l'entrevista en primer lloc. Qui ha posat l'entrevista? Per quin ha sigut el vostre criteri? Perquè els Smash Bros, per exemple, totes les revistes parlarem dels Smash Bros, però si nosaltres tenim una entrevista amb el Xbox que les altres revistes no tenen, és la nostra principal barra, per dir-ho. Sí, o sigui, és un contingut exclusiu, és totalment cert això. La review de les Smash Bros la tindran els principals mitjans. En canvi, entrevistar el jefe de la Xbox i preguntar-li ara mateix què està passant amb la consola, que té tan pocs usuaris, no? Que és un problema, no? També per vosaltres, també us afecta com va el mercat dels videojocs. Si hi ha estudis aquí a casa nostra, l'altre dia vaig estar en un estudi que és a Crowd of Monsters, fantàstic, estan fent un... El nostre profe, hi ha un profe de l'Ibus, és de Crowd of Monsters. El Daniel. Ah, ostres, oh, vaig estar allà. No, em sembla que no puc dir algunes coses que vaig veure l'altre dia. Ah, aneu demà? Bueno, ja ho veureu. Doncs un joc que estan fent és per la Xbox. Clar, ho tindran en compte, això, no? Ostres, com està el tema? Bueno, he fet aquest exercici perquè veiéssiu que, com diferents persones, podeu triar temes completament diferents. I això és una mica aquesta funció del periodisme. Posar en ordre la realitat aquesta i a vegades quan penseu, ostres, el nostre videojoc, que ens l'hem currat un munt, que portem 4 anys fent-lo, gairebé no surt enlloc i estem fent tot el possible perquè surti. Doncs a vegades els mitjans tenen interessos, tenen no sé què, i han de fer aquesta feina d'editorialitzar. El bon periodisme és trobar un ordre i justificar-lo bé. A mi, per exemple, d'aquests continguts, jo segurament agafaria l'entrevista de Phil Spencer com el tema principal, perquè és molt potent això. Les dues reviews potser les posaria... Clar, però llavors no guanyo diners, sinó que trobo els books. Bueno, és una història, ja ho pensarem. Així va una mica el dia a dia del periodisme de videojocs. Anem a veure exemples. A Cultura de la Vanguardia, com us he dit abans, el Destiny, boom, surt a tot arreu. 367 milions d'euros per ofrecer otra vida, que són 500 milions de dòlars. Per què va sortir aquest videojoc a tot arreu? Si és un joc d'acció, guai, està xulo, però és normal i corrent. O sigui, molta gent de fet l'ha criticat. I és que és com qualsevol altre joc, és com el Far Cry, tampoc hi ha tantes diferències, veu? Però és el més car de la història. Correcte. Però realment és el més car de la història? Per publicitat. Però creieu que és el joc més car de la història? Perquè algú ho ha comprovat això? Perquè això ho ha dit Activision. Sí, en publicitat potser sí. Han gastat més diners en publicitat que en el propi joc. Clar, això està bé perquè dintre del pressupost aquest brutal s'inclou el màrqueting. Llavors, primer començarem amb exemples de grans estudis, ui, aniré ràpid, i després anirem a exemples de petits videojocs. Aquí el que han fet és fer una història, fer un titular. Els mitjans de comunicació a vegades necessiten que els doneu un titular així de potent. Clar, l'exèrcit de gent de màrqueting que hi ha a Activision es presenta en els mitjans de comunicació dient-los, hem fet l'obra cultural més gran de la història. Si això no parles d'això, és que, vaja, has de parlar d'aquest tema, perquè és l'obra cultural més potent que s'ha fet mai. I tots hi cauen de quatre potes. I en el fons això que hem comprovat, ningú ha comprovat que sigui realment aquesta dada. Jo no dubto que és veritat. Segur que ha costat una mortadada, això està clar. Veient el joc es nota que hi ha molts diners. Però fixeu-vos com es pot arribar a controlar els mitjans de comunicació. Et t'inventes una història, te dones la volta, perquè això no sortirà a Vanguardia si diguessin un juego de acción revolucionario online, no. Però si surt com la història más, el juego más caro, surt a la Vanguardia. El coneixeu aquest també, no? Suposo? Això, ràpidament, és el control perfecte del timing.
controlen perfectament el momentum. En tot el temps que jo he estat dedicat a parlar de videojocs, el tràiler que més expectació hi ha hagut, i porto des de l'any 2002, el de Grand Theft Auto 5. No sé si vau recordar com va sortir aquell tràiler. Sí. Tothom estava allà, ostres, el tràiler, no? I van trigar un any en fer un altre tràiler, un any! I, bueno, i van vendre el que no està escrit. Rockstar és un exemple de companyia que ha arribat molt alt, no som nosaltres, ja parlem després de nosaltres, i controlen perfectament el timing. Com vas... En aquest moment cal donar un impacte d'un anunci. Pum. Directly to you. Això tan fantàstic. Coneixeu aquests programes del Nintendo Direct? Abans he vist dos 3DS, un amb el Pokémon i l'altre amb el Smash Bros. Estava jugant per aquí. Aquí he vist, aquí... És possible, no? Nintendo, amb aquesta estratègia de comunicació, que si no la coneixeu, el que han fet ha sigut crear un programa que el que fa és saltar-se els periodistes. Dels creadors als consumidors. No volem que els periodistes estiguin pel mig. Directe, directly to you. A més, li donarem la volta perquè fotrem el president de la companyia presentant-lo, amb guants. És increïble. Això, jo estic enganxat. Quan hi ha un vídeo d'aquests, jo estic... bueno, enganxadíssim. El que han fet és, com la Wii U, com les seves consoles estan anant una mica malament de vendes, doncs anem a fer nosaltres el missatge, anem a portar nosaltres la comunicació. I clar, fan aquestes mogudes increïbles, amb personatges, amb plàtan, i clar, controlen totalment el missatge. És molt interessant el que ha fet Nintendo en aquest sentit. Anem a casos reals, va. Coneixeu aquest videojoc, Spirits of Spring? És molt poc conegut. L'ha fet un estudi que es diu Minority Media, que són de Montreal, a Canadà. I és un joc que té una temàtica, a banda de doncs, l'ambientació aquesta que hi veieu aquí, que és com una mena de... aborigen del nord d'Amèrica, doncs amb aquestes... amb unes criatures, tal, amb aquest, el joc és normal, és un joc d'exploració normal i corrent. Però té una cosa que el fa especial. Parla del bullying, l'assetjament escolar. Fent això, ells han aconseguit que la gent presti atenció al seu videojoc. Un videojoc que fos simplement aquesta temàtica amb una aventureta, doncs no cridaria atenció. Però jo, com a periodista, quan veig un videojoc que parla d'un tema tan seriós, uau, anem a investigar això què és, no? Llavors li dediques una peça. Un videojoc aborda el problema del bullying. A més, un dels creadors és català, que està treballant a Montreal. Clar, és que jo no hagués parlat d'aquest videojoc. Segurament no hagués... Potser hagués parlat, però no hagués parlat si no hagués vist que tocava aquesta temàtica tan interessant i que cap videojoc toca. Quan feu un videojoc, a mi m'agrada molt els Hack and Slash, per exemple. Bayonetta. Bayonetta que parla de la vida. No parla gaire cosa de la vida, no? És molt bo, és un joc fantàstic. Ojalà sempre facin Bayonetes i no s'acabin mai. Però quan has de parlar al polític generalista, interessant, no? Les mecàniques, no, bueno, això pot ser més interessant i a més, si ho introduïu bé, que no sigui patillero, que no sigui vaig a fer un joc i li fotré una temàtica super polèmica, no, si està integrat en la història pot ser molt interessant per la comunicació del joc. Iron Bread, això és una bogeria també, dels creadors del Surgeon Simulator, aquest joc que fan operacions i salta tot pels aires. Jo estava un dissabte fent la web, Eurogamer, per la tarda, que no visita ningú la web, i quina notícia faig, què faig? I surt això, un tràiler meravellós que em salva la tarda, d'una torrada de pa, amb un motor de física és brutal, que va per la casa, no sé si heu vist el tràiler. No. És una... Mireu, perquè és una bogeria. Pots posar-lo aquí? El puc posar, però... Sí, però... Anem a veure. ¿Cómo se va? Aneu fent preguntes si voleu, perquè jo tinc molta cosa a dir i potser no hi ha temps per fer preguntes. I am Brecht. Fa molta ràbia això. Suposo que sí, deu ser això, suposo que sí. Posa això. Posem-ne només un moment que està aquí. A veure, Jorge.
jovencita, sí, ¿eh? Jovencita, vale, espera, això és una cosa que tenim aquí, que... Black Friday. Ah, Rock. Sí, sí, ja l'hem vist tots. Són tots targets. Va! Vinte. Sí, que la cançó de la trobes, que deia això de... Clar, hi ha videojocs que ja veieu, és que destaquen per si sols, estan fets per ser virals. L'important és que el joc sigui bo, sempre. L'important és que feu un joc que moli, que sigui un bon joc. No penseu mai en fer-lo així per cridar l'atenció, tot i que es fa molt. Ara hi ha una revifalla dels videojocs de por perquè juguin els youtubers. Sabeu? Anem a fer jocs de por perquè juguin youtubers, perquè és una plataforma de promoció brutal, perquè els agraden molt els jocs de por, de fer por. I així podrem vendre molt, no? Aquí fan l'estratègia, si abans era agafar un tema interessant, aquí l'estratègia és l'element còmic, fer la broma. I si el joc a més és bo i és divertit, doncs està bé, pot anar bé. Llavors jo pues, titulo això. Aquí està el simulador de rebanada de pan que estaves esperant, no? El Francisco Tellez de Meneses, el creador de l'Unepic. No sé si algú de vosaltres coneix aquest videojoc que està fet aquí. Sí? A vegades també, a banda d'un tema interessant, a banda d'un tema viral, un tema de broma, un videojoc als periodistes ens pot interessar perquè darrere hi ha una història interessant. En aquest cas és aquest noi que treballava per una empresa de videojocs, es va cansar, es va avorrir i va dir: jo em vaig a fer el joc a mi m'agrada des de casa. Això és casa seva, la foto l'he fet jo, el dia que la vaig entrevistar, i això és on va fer el joc. Clar, des del punt de vista periodístic, jo dic, vaig a fer una notícia sobre un videojoc que l'ha fet una sola persona a casa seva, i només per això ja és interessant. O sigui, ja és diferent, no? Per exemple, això ho fa molt Nintendo, amb els jocs que treuen per la Wii U, en Nil Umbra, del Kevin Sardà, que va venir aquí, Nintendo el va vendre com el va vendre? No va parlar de, un juego, que és un juego... de puzzles muy originales, con una estética muy chula, no. Va dir, ni l'ombra coma el juego que surgió de una partida de póker. Que no sé si això ho va explicar el Kevin Sardà. Clar, van utilitzar-ho per vendre el videojoc als mitjans, no? Llavors, doncs, a partir d'una anècdota, d'una història interessant, també podeu cridar l'atenció dels mitjans de comunicació. En aquest cas, la web va de juegos, doncs, pom, fa una entrevista al creador d'aquest joc. Vinga, va, un ràpid test de coneixement de videojocs. Els... Never Alone. Never Alone, què? Aquest? Home Home. Home Home, correcte. Aquest? Es va per allà, no? De algú. Sí, The Novelist. The Novelist. Aquests són videojocs amb temàtiques interessants. No, temàtiques interessants seria més aviat el que hem vist abans del bullying. Plantejaments interessants. Aquí ets un inspector d'immigració. Allà ets una persona que arriba a casa seva i és una història nostàlgica rara. Aquí ets un home que s'ha quedat en blanc, un escriptor que s'ha quedat en blanc. Allà el plantejament interessant és que és un joc de plataformes, molt bonic, però està fet en relació amb una associació que intenta transmetre la cultura dels aborígens del nord d'Alaska. Són 5 exemples de videojocs amb plantejaments interessants, diferents. I només per això, doncs ja surten els mitjans de comunicació. Només pel fet de plantejar-nos un tema que no s'ha tractat molt habitualment. Per exemple, El País ens parla d'un juego de jugar a ser un tipo corriente. Fixeu-vos com un joc de res té una notícia. I a vegades un super beat'em up guapíssim que us heu currat no surt enlloc. I en canvi aquests tios que han fet un joc d'un tio que està en blanc, surt, no? A mi, per cert, m'agrada molt aquest videojoc. I és això, és molt original. I per això surt en els mitjans de comunicació. Ara, a continuació, anem a fer un bastant canvi. Anem a parlar de periodisme de videojocs.
Aquesta fotografia és l'E3. És a les 9 del matí, abans de que obrin les portes. Penseu que això continua, i continua, i continua, és immens. Llavors hi ha aquests segurates aquí, que la gent no entri abans de temps, no? Llavors està tothom allà amb l'expectativa, i com si fos la rebaixa. Uau! Tothom entra aquí a provar els videojocs. Recordo que tu i jo també ho hem fet, eh? Sí. I anàvem carregats amb càmeres i tot. Bueno, el tema... És el moment de preguntar-ho. Quins mitjans de comunicació llegiu, vosaltres? YouTube. Llegiu, mireu, escolteu... Especifiqueu. Neogaf, oh! Aquí un pro. 3D Juegos. La Hobby, Vandal... Alfabeta Juega. Quina revista és aquesta? Pues el Sol, de Caso Tiei. Un clàssic. Què més, què més? Game Informer. IGN. Ningú ja és Eurogamer. Digital Foundry. Sí. La Edge. Metacritic, ostres, això parlarem després, Metacritic. Aquí hi ha molta cosa a dir. Bueno, doncs, he vist que me n'alegro que parleu de tants mitjans diferents. Anem a parlar una mica de periodisme de videojocs. Quan va estar aquí el José Raez, ja va parlar una mica de l'evolució de les revistes. Jo vaig molt ràpid perquè ho veig una mica diferent la cosa. Anys 80 i 90 hi ha revistes, anem ràpid. Als anys 90, 2000 hi ha webs de videojocs. Llavors, el que tothom es pensa que hi ha avui dia és youtubers. Jo no ho veig tant així. Jo, youtubers són molt importants, però no ha sigut la revolució, els youtubers. La revolució ha sigut que ja no són els periodistes els únics que parlen, sinó que és tothom. Gràcies a les xarxes socials, gràcies a internet, gràcies a... És que amb les consoles actuals tu pots estar jugant i pic share i envies la foto. Tothom pot compartir el que està jugant amb els altres jugadors. Jo penso que en el món de la comunicació de videojocs actualment, i això us interessa perquè vosaltres feu videojocs, no, el que hi ha és tothom comunicant. A Steam, per exemple, es poden publicar els usuaris reviews dels jocs. Jo estic segur que hi ha gent que només mira les reviews dels usuaris i és supervàlid com a mitjà de comunicació, saps? Són gent que parla amb molta sinceritat dels videojocs. A Facebook, a Twitter, a tot arreu, jo no veig tant que sigui com ara, com tothom parlant dels youtubers, són molt importants, però és, i estan aquí, perquè van començar a ser uns petits, ja us ho va explicar GoatConsumer, va començar doncs, sent una persona aficionada als videojocs que pujava vídeos i va arribar a ser una estrella del rock, no? Però el pas previ és poder comunicar, poder enviar missatges. Periodisme de videojocs, ja no el que ho he dit, aquí he trobat que és bastant il·lustratiu, segurament els més veterans recordareu les revistes antigues de videojocs. A les portades posava flipante, este juego es impresionante, tot era brutal, no? Hi havia era un periodisme entusiasta. Els periodistes eren com uns flipats. Per què eren flipats? En el bon sentit, perquè es dirigien únicament a un públic adolescent superfan dels videojocs i amb un criteri encara no superdesenvolupat. Llavors tot era brutal. Brutal, és impresionante. El Sonic, brutal, jo què sé. Va avançar el món dels videojocs. Als anys 2000 ja ens vam tornar ja com uns serios. Tot ens semblava malament. No sé què, esto no sé cuántos... que mal, el Bioshock último, no vaya narrativa de mierda, no sé què... Pum. I al final hem evolucionat en aquesta mena de hipster, que jo de fons deu ser Kotaku o alguna cosa així. Sí, és el logo de la sí. Que clar, diu que el joc aquest és racista, el joc aquest és... S'ha tornat com tiquismiquis, no? Avui dia el periodista de videojocs. Segur que llegiu algunes reviews que dieu anda, vaya tonteria, no? Has destacat. Doncs no és tan tonteria, també és interessant que ens comencem a fixar en coses que abans no ens fixaven, no? En la representació tant d'homes com de dones en el món dels videojocs, és un tema interessant. En la representació de les diferents cultures en el món dels videojocs, de diferents països, de diferents coses. A continuació, abans de parlar del que seria la crítica de videojocs, us vull posar un altre vídeo. Com porteu l'anglès? Molt bé. Ara parlarem de la crítica de videojocs. No sé si coneixeu Mega de 64. Vale. Mega. Peggy 12.
Sí, sí. Així està. El vídeo que veureu a continuació és una broma que ens parla sobre... fa una broma al voltant dels crítics de videojocs. Se'n refot. I aquí, a continuació, podem parlar una mica de tot això i també sobre com us afecta a vosaltres. Anem a donar-li això. He was once the greatest. You're the best reviewer there is. Your game reviews help people decide on what to buy. You've written a lot of good reviews of a lot of great games. People trust you. He was once their leader. Dude, he gave it a 9 out of 10? He gave the game a 10 out of 10. I trust this guy. Until one day. Reviews are in. A lot of 9s and 10s. Of course, we don't want to know what you think. He said the wrong thing. You broke my heart. I've never played the game before, but I know you're foolish. Now the whole internet's pissed off at you! Look who it is, boys! Old Mr. Deduct a point and a half! 8.5 is a great score! Not great enough. It's almost like the video game companies didn't even pay for your review. Almost like you're being honest. I don't like that. Just wait until I tweet about this. We don't need to give every game a 9 or a 10. Sometimes the game's just... Això és la meva vida. Sometimes it's all right. We gave Final Fantasy 13 a perfect score. I remember Final Fantasy 13. I bought that piece of shit because the reviews were so good. That's why I want to kill you. El periodisme de videojocs modern. Aquí han representat la meva vida. Jo li vaig posar, ho sento, però mira, jo em va agradar en aquell moment. I vaig posar un 9 al Final Fantasy 13. Em va agradar en aquell moment. Clar, les persones canvien. Vaig pensar, aquest videojoc està jugant amb el concepte de la joventut japonesa. És com una amalgama de cultura japonesa, adolescent, fotuda dintre un videojoc, i em va fascinar. Però avui dia el veig i dic, oh, ai, em vaig passar una mica amb el nou, em sembla, eh? No és tan bo, és un passadís. No, però bueno, està bé que ens equivoquem, perquè si t'equivoques en alguna cosa vol dir que has pensat en alguna cosa, no? Quan has elaborat la crítica, que no ha sigut una cosa que t'hagi vingut com imposada. Parlem ara una mica de com treballen els crítics de videojocs i aquesta pel·lícula és la imatge típica, ho sento, quan s'il·lustra el crític de videojocs, que és el crític culinari de la pel·lícula Ratatouille. Tothom la posa, ja ho sé, però bueno, és que no estava pensant i no sabia qui el va posar com a crític. Però és bon exemple, perquè de fet, la crítica de videojocs s'assembla molt... La gent diu és com la crítica de cine. No s'assembla res a la crítica de cine. S'assembla molt més a la crítica de cuina, en sèrio, i ara veurem per què, o a la crítica de viatges, que a la crítica de pel·lícules, tot i que els videojocs cada vegada semblen més pel·lícules. Per què això? Això ho diu l'editor de la revista Kill Screen, que és una web de videojocs independents superbona, i que el recomano molt, i parla d'això, no? Sobre com els videojocs, fer les ressenyes, fer les reviews, els anàlisis més com parlar de plats que de parlar de pel·lícules. Això és per un motiu. Tu quan jugues a un videojoc, no juga tothom al mateix videojoc. Per exemple, si jo estic fent la review, la vaig fer del Dark Souls, no paraven de matar-me. Clar, normal, no, també? Però
potser hi ha un altre que ho juga, va per un altre camí, veu un joc diferent, veu uns passadissos diferents. L'experiència del videojoc varia, no sempre és la mateixa experiència. El Minecraft, per exemple, és totalment obert. Com fas la review d'això? Tothom veurà coses diferents. Jo potser em poso una partida amb altra gent, jo potser faig una altra història. Els videojocs fins ara s'han tractat com productes, com si fossin productes tecnològics, no? Tancats, i potser hi ha aquí un debat entre el producte i l'experiència. I amb això us demanaré una mica que m'ajudeu, perquè abans de preguntar-vos com creieu vosaltres que hauríeu de, que s'haurien de veure els videojocs, comentar-vos com funciona el tema de les reviews de videojocs. Nosaltres, com a periodistes, potser també us interessa conèixer una mica com treballem quan ens envien un videojoc. Amb els jocs indies generalment no passa, però amb els grans videojocs hi ha això que es diuen els embargos. Un embargo, segurament us ha explicat, és un contracte que signes amb una empresa i que t'envien el joc abans i tu et compromets, doncs, a no publicar res del que ells no vulguin que publiquis abans del dia en el qual s'ha d'acabar i tothom pot publicar els embargos, les reviews en aquest cas. Això dels embargos està relacionat amb una cosa que parlàvem abans, que és el tema de controlar la informació. Imagineu-vos que estem fent l'embargo de... estem fent la review de l'Assassin's Creed Unity, que això també podem parlar també, i ens diuen l'embargo està al dia. Doncs segurament aquell dia tothom parlarà d'Assassin's Creed Unity, llavors el senyor Yves Guillemot dirà, oh, que bé, sembla que el món està girant al voltant del meu videojoc, tothom parla del mateix videojoc el mateix dia. Llavors, quan rebem un videojoc, nosaltres tenim l'embargo aquest, l'hem de respectar. En aquests embargos a vegades es posa, no pots treure imatges del videojoc, no pots capturar vídeo, no pots, en altres coses sí que pots capturar, no facis spoilers, intenta no dir aquests secrets. Són limitacions que dius, ostres, estan com limitant el que pots dir, però bueno, són lògiques, no li vas a dir a algú, al final del joc és tal, saps? No, seria lleig. Tot i que també passa una mica, tot això dels spoilers és una mica una tonteria. El tema és, rebem el joc, fem la review, publiquem el dia d'embargo i han aconseguit controlar la informació. Parlem ara del tema de l'Assassin's Creed, que és curiós. A Estats Units, potser molts ho heu sabut, l'embargo, la data per publicar l'anàlisi del videojoc, es va acabar quan el joc ja estava a la venda. Que això és una cosa superinaudita. Què va passar aquí? Algú... Es fa encaixar tothom. Perquè, per exemple, no sé si era a Kotaku, que es diu Tailo, va dir, no sortiríem mai més cap còpia que haguessin de fer review el dia mateix que se'n va l'embargo. Però per què creus que Ubisoft no va deixar? Perquè no estàvem segurs que el seu joc fos tan bo com era. Si veuen que les crítiques que són bones, la gent no se'l comprarà. O sigui, la gent veu els bugs que hi ha... Clar, exactament. Ubisoft va preveure que el joc potser es podria millorar una mica i llavors el que vam fer doncs és per tenir una mica més de vendes el primer dia, la gent que se'l compri com per inèrcia, que no s'ho repensi gaire, doncs mira, fem una cosa que és inaudita, que és publicar les reviews quan ja està a la venda. Uau, quina jugada tan rara, no? En el fons és com dir-te, ei, que el joc ha sortit una mica regular, saps? És una mica com fer això, perquè t'estan dient que... Això és el que un entén. Un altre cas increïblement paradigmàtic i també recent, el Sonic Boom. Heu conegut la història amb aquest videojoc? Aquest com molt dolent, no? No l'han enviat. Clar, tu ets un periodista de videojocs i dius, hola, em voldríem fer l'article del Sonic Boom, ens el podries enviar? No enviamos el juego. I dius tu, per què no l'enviaran? No? Perquè no? Que raro, no? Si sempre els envien tots. Perquè no ha sortit gaire bo, per dir-ho així... Finament. Però clar, què passa amb això? Que és una arma de doble fil. Perquè després els periodistes diuen, bueno, doncs anem a comprar-lo i farem la review. Però ja ho fan com amb la mentalitat de que aquí hi ha algú que no encaixa, algú no està bé. De fet, amb el periodisme de videojocs hi ha una cosa amb la qual haureu de lluitar. I és una cosa important. Que són com les opinions que es generen al voltant d'alguns videojocs. Un exemple que va ser molt sonat, amb el Castlevania Lords of Shadows 2,
com sabeu és un joc fet aquí, el vam fer Mercury Steam, a Sant Sebastián de los Reyes, a Madrid, dirigit per l'Enric Álvarez. Clar, la meitat de l'equip és català, tot i que estan a Madrid. Sí, un superjoc, segurament el joc més gran que s'ha fet aquí. Ha vingut, va venir l'Òscar Araujo, de fet no l'ha de xerrar. Sí. Doncs el músic de Castellbell, ja el coneixeu. Doncs la revista Edge, molt prestigiosa, va publicar una review, a més molt abans que la resta de mitjans, i li van posar un 4 sobre 10. Clar, tu com a periodista de videojocs no pots deixar que això t'afecti. Però en el fons, has d'intentar tenir el propi criteri, tenir un criteri propi, personal, però dintre del periodisme de videojocs hi ha com, i de tots els periodismes, de tots els tipus, hi ha com corrents d'opinió. I has de lluitar des de la part de desenvolupador com des de la part de periodista per evitar doncs, que no t'influeixin, no? Jo crec que gran part de les puntuacions bastant fluixes que va rebre la Castlevania, a banda de ser, evidentment, des del meu punt de vista, inferior a l'anterior que van treure, és que, clar, es va generar un corrent de negativitat en la crítica que va arrossegar molt. Vas tenir l'oportunitat d'entrevistar l'Enric Álvarez just després de totes les reviews, una entrevista que vam fer, i clar, ell va dir que porta tants anys treballant en aquest videojoc, que era una mica injust, no? Com a partir de la corrent d'opinió que s'havia creat, doncs la gent havia vist el seu videojoc com una mica amb els ulls. Doncs una tasca dels periodistes, una mica, és intentar que això no passi. Intentar tenir un criteri propi i que no passin casos com aquest. Anem a continuar veient coses, com això. És Polygon, ja la coneixeu, una web molt bona, però avui que us fixeu amb això d'aquí. Review Update 1. Això és una cosa nova pels periodistes de videojocs. Clar, els videojocs avui dia surten inacabats. Que si li falta l'online... Cosa que no hauria de ser així. O sigui, espero que quan creeu videojocs, com a mínim el producte final estigui acabat i si després voleu ficar una expansió o... Però, ostres, arreglar tot el joc? Mal assumpte això. Llavors, amb el Halo, els periodistes el van rebre. És un molt bon joc, una recopilació més que correcta, però hem descobert que l'online no funciona. L'online va molt malament. Les partides multijugador van malament. Llavors, el que s'està posant com de moda, i ho veig normal, ho veig lògic, és que se vagin fent actualitzacions de les reviews. Perquè clar, no és com una pel·lícula que tu, la pel·lícula està acabada. La pel·lícula està acabada, no hi ha volta de full. Com? Bueno, Star Wars acabada quan el George Lucas vol. Però, clar, amb els videojocs això passa. El Minecraft com l'analitzes? Si el Minecraft d'aquest any no té res a veure amb el de fa dos anys. Li han ficat mil coses noves. Clar, és una cosa que s'ha de tenir en compte, també des de la creació de videojocs. I continuant amb això... Mireu, això és brutal. La premsa diu que 7,1. Els usuaris 2,2. Què ha passat aquí? Algú m'ho pot explicar? Té un poc màrqueting, però realment el públic no l'escolta. Home, també és a dir que en la part dels usuaris, quan això passa i estan descarats, també hi ha el component de vamos a ponerle todos un cero. Sí, llavors això ha passat, però clar, això és una cosa que dona que pensar, no? En aquesta web Metacritic, que per la gent que no la coneixi, doncs, recopila les puntuacions que li posen diferents mitjans, no només de videojocs, sinó també de pel·lícules, televisió, música, articles o alguna cosa. Llavors, clar, hi ha aquest problema. Com si ets un usuari, de qui te'n refies? Vosaltres de qui us en refieu? De l'usuari. De l'usuari, això m'ha agradat, eh? Gràcies. No, la idea principal és que el periodisme de videojocs està evolucionant i afortunadament jo crec que això cada vegada anirà passant menys. Es donaran menys casos, creuem els dits, de tanta diferència. Això és un exemple poc il·lustratiu perquè realment hi ha un vot de càstig amb l'Assassin's Creed, però bueno, també s'ha de tenir en compte el tema Metacritic per una raó, i és que pels creadors de videojocs, especialment les grans companyies, aquest numeret pot ser sinònim d'un plus econòmic per fer videojocs. Hi ha hagut casos de desenvolupadors de videojocs de grans companyies que els van dir, és com a la Champions, no? Si guanyes la Champions et donarem un plus de diners, o si guanyes el Mundial, no sé què. Els videojocs igual. Si el teu videojoc té un 85 cap amunt,
tindrà un plus de diners, no? Clar, això és una mica... dona que pensar. Abans de continuar, m'agradaria comentar-vos també el que us deia abans de la cuina i els viatges. Per què crec que la crítica de videojocs s'assembla més a la crítica de cuina que a la crítica de cinema? És el tema de l'experiència contra el producte. Quan tu jugues a un videojoc, és una experiència, no és una cosa lineal. Una pel·lícula és lineal. Tu pots veure diferents coses en una pel·lícula, però la pel·lícula serà la mateixa. No canviarà per res. En canvi, un videojoc pot ser completament... depèn de si t'agrada aquest tipus de gènere, de si t'agrada doncs, aquest tipus de joc. És com un plat de cuina. No? Vull dir, depèn de com estigui cuinat, serà diferent el gust del plat. Hi haurà matisos. Per mi el cas dels Sims Creed és com si tu t'anessis a menjar al celler de Can Roca, perquè m'entengui, vale? I llavors et serveixin amb un plat brut, perquè m'entengui, i amb una copa de vi bruta. Llavors tu et donaràs compte que el plat està brut i la copa de vi està bruta, i evidentment doncs, no puntuaràs aquell plat amb la nota, que potser mereix encara que hi hagi molt d'esforç i molt de lo que tu vulguis. Totalment. Saps el que vull dir? En canvi, si fos un joc indie, o si fos, vingués d'un restaurant normal de barri, però aniries allà i te'l menjaries encara que l'un cop estigués brutal. Sí, no, és que tens tota la raó. És que, a veure, senyors de Ubisoft, hem agafat aquest cas en concret, no per cosa especial, perquè el coneixeu tots i és recent. És el que dius, si precisament una cosa ha de fer gran, ha de fer bé una companyia de videojocs, és com a mínim la part tècnica. La part tècnica ha d'estar coberta. Si teniu 200... En aquest lloc hauran treballat 500 persones o més. Ostres, l'APA és molt gran, d'acord, i tenen poc temps de desenvolupament, però la part tècnica ha d'estar ben feta, no pot fallar en això, no? Però després, que si el vols treure per Nadal, no sé què, i passa això. Per això s'entén aquest vot com de càstig per apel·lar a ser inscrit. Jo tinc que haver jugat, no crec que es mereixi una puntuació tan baixa. Però crec que hauria d'haver fet un això, és dir, no el tenim llet, llavors esperem que tenim, que tinguem el parche que el trauran d'aquí poc, crec. Sí, sí, sí. I llavors treure'l llavors, bé, perquè a veure, el joc, els bugs que té és jugable i no t'afecten a la jugabilitat, vale. Alguna d'això et surt sense cara, bueno. Però, a mi no m'ha sortit cap. No, no, a mi tampoc, però he vist fotos i, bueno, cara. Però això no t'afecta per res a la jugabilitat. Que et pugui cabrejar o no és una altra cosa. Però clar, diguéssim, l'experiència de joc no te l'arruïna tant com per posar-li un 2,2. Jo crec que l'arruïna d'aquest joc potser ha estat més en l'expectativa que crea que no pas. Saps el que vull dir? En plan, com que ja ve d'una empresa en la que confies, entens? Que et vingui en fallo, ja et genera una confiança diferent a la que tenies prèviament. Sí, sí, sí. És el que dèiem abans. És que és Ubisoft, ostres, però tu deies hauríem de treure una actualització i després treure'l, treure el que m'estigui acabat, però clar, és que si no es perden la temporada de Nadal, que és quan es ven, no? És com aquest dilema, si ara estan l'usuari acaba sent el perjudicat. Sí, però si ara estan a punt de treure el parche arribant a Nadal, sí, sí, sí. Llavors... Però la mala premsa que han tingut, ja, per això. Ja la tenen. Que tu puguis valorar una cosa més subjectiva, que et pot agradar la història, el personatge o unes mecàniques concretes, però la part tècnica és o no és. O sigui, amb això és, no hi ha més a dir, de dir si no funciona, no es pot millorar, perquè si no estàs a l'estat sent enganyant l'usuari, t'ha pagat una cosa que no funciona bé. Com si el compres una planxa i ja et treu el vapor per un cant, no ho sé. No, la finca que es pagava, no? I és Ubisoft. Venim d'Ubisoft. Bueno, la classe no és d'Ubisoft, ni de... Però, de fet, vaig a fer una cosa, vaig a fer un... Ja està, fora! L'evolució de la crítica de videojocs va per això que deies ara. Fa com 20 anys els videojocs eren una cosa més per un públic que ja segur quin és, com molt de nois, així... Llavors eren com productes tecnològics que analitzàvem com si fos un robot de cuina, en plan gràficos, sonido, tal, el que deies ara. Avui dia la tendència, i aquí us vull preguntar a vosaltres, què us sembla, des del meu punt de vista, és parlar una mica més de l'experiència, passar una mica de sonido. Sonido, la hierba, se oye bien, no se oye mal. El suelo metálico, han cogido un tono bueno de metal,
clar, és que és això, no? Vull dir, evidentment els detalls aquests importen i molen, no? I si estàs en un videojoc que això està bé, no xirria tant. Jo que sé, un joc de Naughty Dog, dius, tio, ben fet aquí tot, ben calculat tot. Què penseu que es parli de l'experiència més que del joc tècnicament? Són coses que estan lligades d'alguna manera amb elles, no? No hi ha tant directament com el metall, com el soroll del metall, no sé què, però ja, a tal nivell sentia que la immersió, l'experiència era molt realista. Per tant, tu series partidari de barrejar una mica les dues coses, no? Sí, però més de l'experiència. Sí, no? És millor l'experiència, sí, però la cosa és més central. La part tècnica no té per què ser una meravella. Si després l'usuari, pues, d'això treu una experiència, que sé, un joc Rayo Pelto, pues, es sent complet amb l'experiència que té del joc. No, pare, igual sona diferent la punta o sona diferent el metall. Bueno, però jo no crec que això afecti a l'experiència global dels jocs. Jo penso en els jocs que creareu vosaltres, i clar, jo crec que us interessa que hi hagi un canvi en la crítica. Perquè precisament els jocs independents no són jocs que comencin destacant molt en la part tècnica. Poden ser impecables dintre de les seves limitacions, però és més l'experiència. Abans veiem una diapositiva on es veia el Papers, Please. L'heu jugat aquí? Hòstia. Clar. L'ha fet una sola persona, és com una història, com la que hem vist del Francisco Tellez, i gràficament és genial, però és l'experiència. Jo com vaig arribar tard al videojoc, però com m'hi vaig fotre, jo dic, ostres, me siento mal conmigo mismo porque he dejado pasada a este, le he dicho que no. Uf, és una passada. Continuem? Sí. Digues, digues. No, jo una mica, jo he percebut, és que, no sé, tira tant de 15 anys, vale? I com tu diria, hi havia unes connexions tècniques, vale? Si fem una analogia a la indústria d'automòbil, per dir-ho d'alguna manera, vale? Els primers fabricants, el primer que volien era que el cotxe funcionés, o que corri, i que coincidien també en un cotxe per la seva potència, o no sé, o el seu igual, que funcioni, la màquina, amb un vehicle, no? Passen els anys, i llavors, això, la indústria del cotxe ja dona igual, el cotxe Fiat és que funciona, el que tenen és l'experiència, el cuina, no sé què, té aquests botonets, té les vacunes, el que sigui. Llavors em va dir una mica, que ja 15 anys o 20, era tipus qualitat, perquè si no un bon so, ja, era collons, això, té un gràfic, o un gràfic, ja no són dos píxels, llavors competien en aquest nivell, però avui això és totalment, és que quan va néixer la premsa de videojocs, com parlàvem ara, és que realment jo em fixava en els gràfics, únicament gairebé. I quan compraves un joc d'ordinador i veies aquesta pantalla és d'aquest ordinador, aquesta pantalla és d'aquest altre ordinador, buscaves que tècnicament fos guapo i... Ostres, li han incorporat música, i té música i so, increïble, és vull dir, per això es feia això. Coneixeu aquest senyor? Vinga, vinga, vinga. Bueno, és un director de cine molt conegut, francès, és el François Truffaut. No us penseu ara que m'he posat aquí les gafes de pasta ni res, sinó que considero més interessant parlar d'aquest personatge. Jo penso que la indústria del videojoc ara mateix està en una situació molt similar a com estava el cinema als anys 60. Als anys 60 veníem d'una època en la qual Hollywood portava 20 anys fent pel·lícules, grans produccions de Hollywood, i eren pel·lícules, doncs, molt bones, però eren pel·lícules que potser s'havien convertit en una visió de la vida una mica, doncs, irreal, fins i tot. Llavors, uns bojos del cinema francesos, que a més eren periodistes, eren tant directors de cine com periodistes, van dir, no pot ser que el cinema continuï donant aquesta imatge, no? Podria evolucionar. El llenguatge pot donar més de si. No tan sols és grans produccions. Llavors, funden un moviment, que és la Nouvelle Vague, un moviment artístic, en el qual intenten explorar
les possibilitats del mitjà cinematogràfic. Veieu alguna relació amb el món dels videojocs? Totalment. És que els indies han fet això, han fet el mateix. Han fet el mateix que François Truffaut i tota la resta de directors de cine d'aquella època, que és explorar els límits fins on arriben els videojocs. Imaginem-nos un món en el qual només tinguéssim Call of Duty, FIFA, Assassin's Creed, no sé quantos. Molen, però uau. A mi personalment, si vols que els videojocs t'expliquin alguna cosa, una història real, quan portes molts anys jugant, l'altre dia, vull condreu l'opinió, l'altre dia quan parlava del joc aquell que hem vist abans, el Spirits of Spring, que és aquell joc que parlava sobre el cas del bullying, un tio em va dir, ah, sempre... Los videojuegos son para entretenerse nada más, no son para hablar de temas serios. Yo, parece que te rayas mucho con el bullying. Yo juego para divertirme. ¿Qué pensa? ¿Qué li diríeu a aquesta persona? També hi ha llibres amb els tipus i igual un llibre és divertit i un altre no, i un altre et fa plorar, saps? O sigui, són gèneres. Són gèneres, i si tu t'agrada aquest gènere, sempre tiraràs cap a aquest gènere, però no significa que perquè tu t'agradi aquest gènere, tots hagin de ser d'aquest gènere. Pot ser que hi hagi gent que li agraden les coses més profundes i tiri per un altre cantó. Yo diría que quién lo dice eso, de que los videojuegos no son para entretener. Y hay gente que lo dice, ¿eh? Y hay gente que... Yo cuando vas a hablar del juego aquel, claro, llavors, es lo que os deia abans de divulgación, ¿no? Los videojuegos pueden hacer cosas reales. Atención, que no es el Comibocos. Hem evolucionat. Expliquem històries, expliquem coses increïbles. I a més, a nivell polític, a nivell de salut, bueno, la gamificació, que és un tema que ara no entrarem, però tot això. Jo diria que els videojocs ara no només són per divertir-se, sinó també per transmetre. Cada videojoc està pensat, o sigui, des d'un començament per transmetre un missatge. I que tot el que està fent, l'il·luminació, tant les textures com els personatges, estan fets per aquest punt. Totalment. Però, per exemple, també hi ha jocs només per divertir-se. A l'Un Epic, no crec que transmeti cap missatge més enllà de Somos cuatro frikis haciendo una partida de rol, uno se va al lavabo y se encuentra que está en una caverna con trolls. No? És fantàstic. Però... I no és que no hi ha cap missatge... Raro, al fons. En aquest sentit, també es fa el tema del cine, per exemple. Se suposa que tu vas al cine per tenir un cap d'entreteniment. Pues, per què vas a veure una pel·lícula de drama? Això va passant mal. No, en aquest sentit, el videojoc és el mateix. Tu pots entretenir-te i passar-t'ho bé passant-te un joc que té una bona història, però no és tampoc el millor juego con la millor família del món. Pot ser una pel·lícula que és un drama que dius també pot ser entretinguda. Sí, no, però si són coses diferents, cadascú s'entreté d'una manera diferent. Documentals, que ara hi ha molts de videojocs. Jo crec que l'entreteniment és algo subjectiu i que cada persona ha de valorar el que és l'entreteniment. Perquè potser per algú aquest entreteniment pot ser la seva feina i la seva vida. Per tant... Però, o sigui, jo crec que hem de... Sí. Un simulador de mecànic, crec, per exemple. Sí. I jo què sé, els pilots de Fórmula 1, això que diuen, practiquen amb el joc de Fórmula 1, i els metges no sé què, i temes polítics, temes socials... Després continuem una mica parlant de tot això. Anem a acabar un moment a la presentació. Mireu aquesta gent, tan fantàstica. Són gent que et miro bastant, són col·legues. Amb això us explicaré ràpidament els gèneres periodístics. Novament, per què ens expliques gèneres periodístics si nosaltres creem videojocs? És interessant, perquè no tots són notícies. Jo em trobo molta gent que publica una entrevista i em diu m'ha gustat tu notícia. No, no, no és una notícia, és una entrevista. M'ha gustat este artículo reportaje. Reportaje? Esto no és un reportaje, amigo. Esto és una columna d'opinió. Ràpidament, Brian Crescente és el periodista de la vella escola. És aquest que va amb un bolígraf aquí al cap i una llibreta. És un tio que treballa actualment a Polygon, abans era el cap de Kotaku, de Visió. Aquest tio aconsegueix exclusives. Va, rebusca, agafa trucades, agafa el telèfon, i és un tio que aconsegueix doncs, representar el periodista tota la vida, aquell que buscava notícies. I jo crec que és una figura molt vàlida en un moment en el qual el periodisme de videojocs és tothom assegut allà copiant la notícia que tot arreu surt. I sabeu que totes les webs, més o menys, estareu d'acord amb mi, no? Surten les mateixes notícies, sempre, no? Doncs aquest home crea notícies. Això és fantàstic. El Kyle Bosman, no sé si algú el segueix, és increïble, no? Estem d'acord o no? Sí, sí, tant. Fa molta gràcia. És
representa la columna d'opinió. Un tio que explica la seva opinió sobre un tema i ho fa doncs, en vídeo, que és un format doncs, també que s'ha d'explorar, però és només opinió, és la seva opinió. I ell parla de mecàniques, que és una cosa que és interessant, cada vegada es parla més de mecàniques. Aquí estudieu mecàniques. Em sembla que molts voleu ser game designers. Doncs heu d'escoltar el que diu aquesta persona sàvia, Kyle Bosman, a Game Trailers, perquè es centra en parlar, doncs, si en el Donkey Kong Country Tropical Freeze el salt és una meravella, per quin motiu? Doncs per això. La Cara Ellison és una periodista que vindria a representar la nova fornada de periodistes de videojocs. Gent freelance que escriu per tot tipus de mitjans. Ella escriu al The Guardian, que és un diari generalista anglès, però també escriu a Eurogamer, la versió anglesa. Escriu a molts mitjans i llavors una cosa que ella posa molt pròpia, i això va molt lligat amb els jocs independents, és experiències de la seva vida, en les crítiques de videojocs. A vegades no ha de ser com un informe la història tal, a vegades pots introduir coses personals teves, no? Des del punt de vista periodístic és interessant, no? Llavors, jo què sé, hi ha un crític de música que es diu Kiko Amat, que m'agrada moltíssim, i que és un gamberro escrivint, i que ho diu, quan escriguis alguna cosa, fes-ho explicant coses teves. I aquesta noia ho fa. David Kushner, us he portat aquí un exemple, és un periodista que el que fa és les grans històries. En el món dels videojocs hi ha grans històries. Això és una gran història. Això és com un article gegant. Ha fet un treball, és un llibre sobre el Grand Theft Auto. Això és un reportatge. Això és un munt d'entrevistes que ha fet aquest periodista per acabar estudiant la història del videojoc. El reivindico perquè el nostre món de l'oci electrònic videojoc està ple d'històries boníssimes. També vosaltres, des de la vostra feina, no haureu de crear històries, haureu de crear videojocs, però potser us convé doncs, revestir-los una mica de certa gràcia, no tenir certa gràcia explicant les coses, no inventar, però sí, aquest home es dedica, ha fet un llibre sobre John Carmack i John Romero, sobre com van fer el Doom, increïble, sobre com van començar en el seu garatge i van acabar amb els famosos Ferraris a juego. Després, segurament el coneixeu, el Chico Nuclear, aquest és d'aquí, algú el coneixeu, no? Chico Nuclear, Víctor Manuel Martínez. El coneixes? Evidentment. És un company meu, treballa a Night Games. Si no coneixeu Night Games, ja esteu entrant, perquè ara mateix, sobre jocs indies fets aquí, jo personalment crec que és la millor web. Ell fa reportatges. El reportatge és una peça en la qual has d'entrevistar, us han d'entrevistar. No és una notícia, us han d'entrevistar, han de crear una història al voltant del vostre joc, han de parlar. Ell ho fa superbé i és un exemple del nou periodisme aquest amb el qual haureu de treballar i que si veieu gent com ell, apropeu-vos-hi perquè és clau, és fonamental perquè es doni a conèixer els vostres videojocs. I finalment acabo amb un altre col·lega meu i també de la Gina, el teu jefe, que és l'Albert Murillo, que com hem dit abans, jo treballo amb ell des de l'any 2002 i l'he triat per un motiu especial, a banda de gran comunicador, especialment amb el món de la divulgació per tots els públics, té una cosa molt bona. Temes propis. És una persona que, quan jo... Si ho parles amb els meus col·legues periodistes, tothom em diu el mateix. Em parla els mateixos temes. Però aquest senyor, Albert Murillo, sempre és un tema propi. Has vist aquest videojoc? No sé què, jo no ho conec. Has vist aquesta aplicació? Ni idea. Clar, és important, això. Anant més cap a la vostra. Aquest també el coneixeu bastant, veritat? M'han dit que us han ratllat molt amb aquest videojoc. Sí? Algú se l'ha passat? Jo no m'he passat la segona pantalla. Trobo que hi ha un interrogatori. Ho trobo impossible, la veritat. No tinc paciència. A més, no em baixo del nivell de dificultat clàssic aquest que hem fet. De Constructim és un estudi molt bo per estudiar. Ja ho sé que ho he estudiat, però jo no ho sabia. Per què és tan bo? Doncs perquè molta gent, a l'hora de plantejar un videojoc, ho fa pensant en arribar al gran públic. El que va fer de Constructim és tot el contrari. Han fet el videojoc que han volgut. Això en el món del cinema hi ha una expressió que es diu veneno para la taquilla, quan fas una pel·lícula super rara,
I clar, el productor diu això, no, la gent no anirà al cinema a veure aquesta pel·lícula. Jo no estic dient que la gent no vagi a comprar aquest videojoc, però és un videojoc especial. És un videojoc que va dirigit especialment als fans dels videojocs, que té molta dificultat, que visualment és molt bo, però per molta gent serà com una cosa de no res, però malgrat ser molt bo artísticament, heu de fer propostes d'aquest tipus. Videojocs que no estiguin fets pensant en tant en vendre automàticament, sinó que siguin propis. És, jo sé que dir-ho és fàcil, perquè clar, més, per exemple, si veieu com està la indústria aquí a casa nostra, la majoria d'estudis catalans són de jocs de mòbil, free to play, Social Point, King, Ubisoft Barcelona Mobile, fan jocs doncs, molt bons dintre del seu gènere, però la creativitat darrere no és aquesta mateixa, no estem parlant de la mateixa cosa. Si feu l'exercici d'entrar a la web de Deconstructim, trobareu això. Abans de fer el Deconstructing We're Watching, vam fer moltes altres coses. No eren jocs grans, eren experiments petits. I per què destaco això? Doncs perquè és totalment necessari. Si voleu que parlin dels vostres videojocs, no podeu pretendre que de bones a primeres feu un videojoc i pum, apareix a tot arreu. Aquesta gent, abans de fer el seu primer videojoc doncs amb una entitat bastant potent, havien fet molts experiments, havien anat a Game Jams, on... Sabeu el que és una Game Jam? On es fan videojocs en 24 hores, amb una sèrie de condicions. I clar, jo entro en aquesta web i per començar dic, ostres, no coneixia tot això, sincerament. M'haurà de posar les piles, però segur que molta gent va començar a conèixer aquest estudi doncs quan estaven presentant aquestes demos, aquests jocs. És important no pensar que amb el teu primer videojoc triomfaràs i sortiràs a tot arreu. Això és molt important. I per acabar, una fotografia que em fa molta gràcia. Ah, veu anar? No. Tu sí? He parlat dels indis. Els hi vaig dir un munt de friquis, eren unes 500 persones penjant hamburgueses de qualsevol manera. Jo em vaig flipar per aquesta foto perquè dic, ostres, és notícia, han sortit de l'oficina. Estan amb mi. Estan relacionant persones que no tenen un cognom com JPG. Sí, estan en mig de la natura, és increïble, és un document que hem de guardar, hi ha programadors i creadors de videojocs i creatius que han sortit. És broma, evidentment. Què us vull dir amb aquesta foto? I vaig acabant. És important, quan feu videojocs, consell bàsic, però que no cal oblidar, que aneu i participeu en aquest tipus de coses. Que les organitzeu, fins i tot. Que treballeu per organitzar-les. Que treballeu per fer aquest tipus de coses. Primer, perquè us donareu a conèixer amb altres estudis, mai se sap el que pot passar, vull dir, intercanviar coneixement, lo típic. Però també per una altra cosa. Gràcies a que el periodisme de videojocs, i tornant al començament, ha evolucionat, espero desitjar que cada vegada hi haurà més periodistes en aquest tipus d'esdeveniments. Llavors serà el vostre moment doncs, d'apropar-vos a aquestes persones, si és que no s'apropen a vosaltres, i parlar-li del vostre joc. És superimportant. Gràcies al tema dels jocs independents, hi ha hagut una... També s'ha produït en el món del periodisme una revifalla. I hi ha molts mitjans de comunicació doncs, que ara ens preocupem més per parlar dels vostres jocs, per reflectir el que esteu fent, per parlar de noves mecàniques, per parlar de noves temàtiques, per parlar de tot això. I és important que tant nosaltres, des del món del periodisme, anem més a aquests esdeveniments, perquè realment, quan he anat jo a les Burgers Developers, hi havia un altre periodista i ja està, no hi havia gaire periodistes. Autocrítica per nosaltres, per no estar aquí i estar fent altres coses com més que fa tothom, i consell per vosaltres d'anar a aquests tipus d'esdeveniments, a moure-us molt. O sigui, no estar tan sols pensant en el vostre joc, sinó també cap a fora. Tenim moltes ganes d'explicar als periodistes el vostre joc. Amb els exemples que us deia abans, a partir d'una temàtica interessant, a partir de l'element còmic. A partir de què buscar les vostres potencialitats del vostre joc
i vendre-li als periodistes, vendre-li entre cometes, anar a promocionar-lo, sortir, bàsicament sortir de la vostra oficina, de la vostra habitació, segurament també, i anar aquí. Ja està.